Tota la pista buida per deixar espai als ballarins que van fer la seva demostració de balls de saló. D'entre tangos, passodobles, vals i rumbes va sortir l'actuació d'una parella que va sortir a la pista vestits com xinos. Quan tothom començava a pensar que es tractava d'un nou estil de l'escola, es van treure el kimono i van seguir amb un ball espanyol. Els ballarins venien des de Passos, una escola de ball de Cànoves i Samalús. També hem fet el primer baile, és el baile del emperador, que en el 2007 se hizo en el Campeonato del Mundo en Torremolinos. Y esto, una coreografía que nos montó unos profesores nuestros que se llaman Ana y Juanma, que es coreografía montada por ellos. Acabats els balls, va ser hora de sopar. Els col·laboradors de l'Associació de Veïns del Poble Sec ja portaven una estona preparant el que seria el menú de nit. Y ahora pues estamos haciendo pues una cena que consiste en pinchitos, butifarra y lomo. O sea, y luego pues la coca, ahora mismo se está haciendo entre medias y bailes de salón, exhibiciones y así hasta que llegue a las 3 de la mañana, hasta que el cuerpo aguante. Les taules van quedar inundades de persones sopant a la fresca i és que el temps va acompanyar. No feia xafogor i tampoc feia fred. El sopar del quinto comporta dues coses, menjar i joc. El quinto és un joc que es fa normalment per Nadal i llavors representa que se juga amb els pobles. I aquí no és per Nadal, però ho celebrarem avui perquè és una trobada de germanor d'aquí del barri i és un joc que és molt de germanor, molt de família i de colla. El que passa és que en altres pobles se'n diu un altre nom, eh? Quan alguns acabaven el seu àpat, es van repartir les paperetes per jugar a aquest joc, el quinto. Tots concentrats per no despistar-se en un sol número. El que estava en joc eren unes paneres de fruita acompanyades de vals a descompte per botigues al barri i entrades per la propera temporada del Centre Cultural. Finalment, el joc el van seguir una festa per fer ballar a tots els veïns. El quinto.